Posem el punt final a la temporada amb un espectacle de carrer al 100%, la plaça del Disseny Hub i l'artista de Visual Drums, el Neo M, ens ofereixen un show de llum i percussió que cada dijous atrau a més i més gent. Un visual drummer. Visual Drums, és la revolució de la música visual. L'has muntat a tu la revolució o t'has afegit a uns revolucionaris al món? Bueno, és una idea que es va muntar a partir de moltes influències i una mica el que intento fer és sobretot vincular música amb llum i crear art visual. Música en directe, però amb figures visuals i connectar molt amb la gent. Home, aquí tens un escenari que jo no sé si us havies posat d'acord quan vam dissenyar aquí tota aquesta història, perquè déu-n'hi-do. Increïble. És un escenari que el va dissenyar el David Torrent, que és un enginyer que treballa aquí amb el Disseny Hub, i és com un regal. Tenir una actuació amb un escenari a mida. És fabulós. Des de fa 4 anys que vaig fent activitats per Barcelona, vaig fent cos per la Torre Agbar, que la tenim aquí darrere. Apagada, eh? Apagada? No, i encesa. Està encesa. Gràcies, Hilton. No, no, ara a aquesta hora comença tot, ja comença la llum, comença a ser un factor determinant. I a partir d'aquesta hora, ara ja veureu que quan toqui, el tocar sincronitza el que és la música amb tota la il·luminació. És com un projecte que va sorgir primer a partir de la percussió electrònica i una mica s'ha anat desenvolupant cap on ells sol s'ha anat creant el camí. I sobretot busco crear efectes, emocions en aquests terrenys, on és com que ja et posen el terreny per tocar. O sigui, el que crees la gent no oblida. Una mica el que es busca sempre és comunicar. I si a la gent realment el que fas ho vius amb passió i comuniques el que et surt de dins, crec que la gent ho nota. I tens un repertori ballable, fins i tot, per passar-s'ho bé i tal, i tu acompanyar, no? Sí, sí, cada dia una mica intento homenatjar un artista diferent. Avui, per exemple, serà Depeche Mode, serà Kylie Minogue i una mica de Michael Jackson. I cada dia anem variant. Aquest cicle es va fer per això, cada dijous diferent i cada dijous nous temes, noves emocions. I portes baquetes de diferents colors o no? Aquestes són les baquetes? És que aquestes són les que brillen més, perquè també la gent veu alguna cosa visual i quan els envio les baquetes, perquè en reparteixo unes quantes... Ah, sí? Sí, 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 en reparteixo 100 en directe. Et dic una cosa, és el nostre últim programa de la temporada i de la història. Farem un apanyo. Vale, m'agradaria, no? Entre càmera. You're like an angel. Us demano un grapadet de segons que us asseguro que seran els últims d'una etapa, no només del Connexió Barcelona o d'aquesta secció del BSN de nit, sinó també del que us parla des de fa gairebé 10 anys en aquesta casa. Gràcies a tots, als companys d'aquí i d'allà. Gràcies a Carlos, que és avui darrere de la càmera, com tantes i tantes vegades. Gràcies a BTV i gràcies a vosaltres, que sou mirant la tele o l'ordinador. Ha estat un autèntic plaer i espero retrobar-nos molt aviat. Agur, Betir Arte.